British American Institute porta més de 30 anys a Mataró oferint ensenyament d'anglès de qualitat amb professors qualificats i amb experiència i en un ambient molt agradable. British American Institute t'ofereix aquest programa. Com va? Benvinguts, benvingudes al 10è programa d'aquesta temporada del Picalletres aquí a Mataró Televisió. Un programa en el qual hem demostrat que l'ortografia també pot ser divertida i on els concursants han demostrat les seves habilitats lingüístiques i ortogràfiques. I parlant de concursants, presentem els autèntics i les autèntiques protagonistes del Picalletres. A la meva dreta venen de Pineda de Mar, l'Institut Euclides. Ells són la Maria, l'Eduard i la Marta. Un fort aplaudiment per ells. Nois, no esteu sols, perquè crec que des de l'Institut, des de Pineda, us volen dir alguna cosa, oi que sí? Que heu sentit el suport? Heu notat el suport dels vostres companys? Sí? Molt bé. Tranquils, tinc a la meva esquerra 3 noies que també volen el suport dels seus companys. Són el grup B de l'Institut Sant Pol de Mar. Elles són la Berta, la Claire i la Paula. Un fort aplaudiment per elles. I tranquil·les, que vosaltres també teniu vídeo d'ànims i de força. És aquest. Molta força, noies! Ara suposo que ja esteu millor, ja esteu menys nervioses. Passo a presentar a una de les protagonistes. Jurat, com estàs avui? Una mica nerviosa, Per perquè què? avui sabrem al final del Picarrànquing. Sí, sabrem ja. Tenim dues escoles que sabem ja segur que tindrem a les semifinals, però avui podrem saber-ne dues. Sabrem al final del programa dues més, perquè les posicions es venen caríssimes. Oh, i tant. Concursants, expel·liu els nervis, que ho fareu molt bé. Que tingueu molta sort. Jurat, que bé que parles quan dius aquestes coses d'expel·liu els nervis. Doncs, si et sembla bé, expel·lim la introducció i passem directament a sumar punts. Com? Amb el primer nivell. Comença el nivell 1, aquí al Picalletres, un nivell senzillet, un nivell poc complicat, on en 30 segons haureu de lletrejar totes les paraules que pugueu, paraules que us poden donar 10 punts. Maria, comencem amb tu. La teva primera paraula és bucle. Bucle, B-U-C-L-E. Bufó. Bufó, B-U-F-O amb accent tancat. Nació. Nació, N-A-C-I-O amb accent tancat. Coll. Coll, C-O-L-L. Farta. Farta, F-A-R-T-A. Norma. Norma, N-O-R-M-A. Seny. Seny, S-E-N-Y. Buda. Buda, B-U-D-A. Mixt. Mixt, M-I-X-T. Pipa. Pipa, P-I-P-A. Aquesta pipa ha entrat, Jurat? No, no ha entrat. No ha entrat, però la Maria suant molts punts per al seu institut, l'Institut Euclides de Pineda de Mar. I me'n vaig cap a Sant Pol. Berta, tinc moltes paraules per tu. La teva primera paraula és banya. B-A-N-Y-A. Boter. B-O-T-E. Xifra. X-I-F-R-E. És una... Llarg. L-L-A-R-G. Resta. R-E-S-T-A. Braç. B-R-A-C trencada. Donar. D-O-N-A-R. Freda. F-E-R. És una R i una E. Lila. L-I-L-A. Batec. B-A-T-G-E. Sense G. Veus res? Fins aquí.
al nivell 1 amb la Berta, que ha sumat punts també per al marcador del grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. I ara seguim sumant punts perquè arriba al segon nivell. Compliquem una miqueta el nivell de paraules perquè arriba al segon nivell, un nivell en el qual podreu sumar 20 punts per paraula correctament lletrejada. Recordeu que teniu 30 segons i heu de lletrejar el màxim nombre de paraules possibles, paraules amb un màxim de 8 lletres. Eduard, la teva primera paraula és tallafoc. Foc, T-A-L-A... Dues L's. Merèixer. Mereixer, M-E-R-E, amb accent obert, I-X-E-R. Lladruc. Lladruc, L-L-A-D-R-U-C. Tricorni. Tricorni, T-R-I-C-O-R-N-I. Jersei. Jersei, J-E-R-S-E-I. És una I. Sofregit. Sofregit, S-O-F-R-E-J. Aquest sofregit no l'hem acabat de cuinar i no sumem punts, però un fort aplaudiment per l'Eduard, que ha sumat punts per l'Institut Euclides de Pineda. Claire, toca a tu. Suposo que vols sumar molts punts amb aquest nivell 2. A veure, la teva primera paraula és bufanda. B-U-F-A-N-D-A. Caníbal. C-A-N-I-B-A. La I amb accent. Espessa. E-S-P-E-S-S-A. Baixador. B-A-I-X-A-D-O-R. Taxista. T-A-X-I-S-T-A. Palmar. P-A-L-M-A-R. Nerviós. N-E. Nerviosa no estava la Claire perquè ha sumat molts punts per l'Institut de Sant Pol de Mar. Nois, noies, seguim sumant punts perquè arriba la primera de les 3 proves que tinc preparades i que és l'intrus. Aquesta nova prova consta de 3 opcions de joc diferents. Les 3 tenen en comú que heu de trobar la paraula que no acaba d'encaixar. Qui jugarà per l'equip vermell? Marta, seràs tu. Equip blau? Berta, seràs tu. Si l'encerteu, sumareu 25 punts al vostre marcador. Recordeu que no hi ha temps, però sí hi ha rebot. A veure quina prova us ha tocat. La prova és sinònim o antònim. En aquesta prova del sinònim o antònim us diem una paraula i us en plantegem 3 possibles sinònims o antònims, però un no ho és. El que haurà de fer és detectar quin no ho és. Atenció, comencem amb tu, Marta. Quina paraula no és sinònima de lluitar? Hi ha 2 sinònimes, m'has de dir la que no ho és. Quina paraula no és sinònima de lluitar? A, atacar. B, batallar. C, disputar. Quina paraula no és sinònima de lluitar? A, atacar. B, batallar. C, disputar. Atacar. A, atacar. Comprovem. 25 punts que suma la Marta per al seu grup. Anem a tu, Berta. Quina paraula no és sinònima de prémer? Prémer. A, atapeir. B, pitjar. C, clicar. Hi ha 2 paraules sinònimes, una que no ho és. M'has de dir quina no ho és. Te les anava a repetir, però no cal perquè ella ha dit atapeir. Comprovem. Correcte, 25 punts que suma la Berta pel grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. Suposo que voleu saber com aneu de puntuació, oi? Sí? Jurat, em diràs... Crec que t'ho he demanat 10 vegades, però sempre m'has dit que no. Ja saps que de puntuació ara no te'n diré. Jo ho intento, de veritat. Si vols, el que et puc dir és qui porta avantatge. Això serveix? Sí, que t'he de dir, no? Doncs qui porta avantatge en aquests moments és l'Institut de Sant Pol de Mar. Doncs sí, l'Institut de Sant Pol de Mar porta avantatge, no sabem si molt, no sabem si poc, no us en refieu i no us preocupeu perquè encara tinc molts punts. I com sumar punts? Doncs seguint lletrejant paraules amb el nivell 3.
Som al tercer nivell del Picalletres, 30 punts per paraula correctament lletrejada. Recordeu que teniu 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules, possibles paraules, d'un màxim de 10 lletres. Marta, la teva primera paraula és facilitar. Facilitar. F-A-C-I-L-I-T-A-R. Bastonada. Bastonada. B-A-S-T-O-N-A-D-A. Entapissat. Entapissat. E-N-T-A-P-I-S-S-A-T. Esgarrada. Esgarrada. E-S-G-A-R-R-A. És una U. Enfosquir. Enfosquir. E-N-F-O-S-Q-U-I-R. Es diu Q. Optimista. Optimista. O-P-T-I-M-I-S-T-A. Correcte, molt bé, hem estat optimistes i hem sumat molts punts i encara ens sobraven segons, oi que sí, jurat? Sí, en sobraven 5. Efectivament, un fort aplaudiment per la Marta, que ha sumat molts punts per al seu equip, per Pineda de Mar, l'Institut Euclides. Paula, et toca a tu. La teva paraula primera és bitlletera. B-I-T-L-L-E-R-A. T'has deixat la T? Elemental. E-L-E-M-E-N-T-A-L. Interessar. I-N-T-E-R-E-S-S-A-R. Mumificar. M-O-M-I-F-I-C-C. Es diu C. Agredolça. A-G-R-A. És una E. Arrogància. A-R-R-O-G-A-N-C. La A porta accent. Sona el gong i sonen aquests aplaudiments per a la Paula, que ha sumat algun puntet per al seu equip. Nois, noies, si us sembla bé, tinc més proves. Anem a la segona prova, que és l'errada oculta. Arriba la prova de l'errada oculta, una d'aquestes 3 paraules que trobareu a la targeta que us he passat. Té alguna errada. El que haureu de fer és detectar l'errada i corregir-la. Qui farà la prova? Per aquí, Maria. I, Paula, seràs tu per l'equip blau. Si ho feu bé, podeu arribar a aconseguir 25 punts. Recordeu que aquí no hi ha temps, però sí que hi ha rebot. Aleshores, començarem amb tu, Maria. Gira la targeta. Les paraules que té la Maria a la seva targeta són A, transmissió, B, trastocat, C, transportat. A, transmissió, perquè posa transmissió. Falta la T. La R, perdó. Correcte, molt bé. Sumem 25 punts per la Maria. Molt bé. I ara passem a la Paula. Paula, pots girar la targeta. Les teves 3 paraules són A, llantilla, B, rellotge, C, motxilla. A, llantilla, B, rellotge, C, motxilla. C, perquè va amb doble L. Van amb doble L. Comprovem, jurat. Sí. Perfecte, 25 punts que suma la Paula. Hem repartit correctament aquí 25 punts i 25 punts. I ara, jurat, sí que et necessito, perquè ara no puc aguantar més. Necessito saber quants punts porta l'Institut Euclides i quants punts porta el grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. És lenta, però de veritat que ho fa molt bé, Té ara 5 pantalles davant. Gràcies. Sabeu què passa? Que no m'aclareixo jo amb la calculadora. Ho haig de fer a mà, si no, no em surt bé. Ella és de les persones antigues, aquelles que anaven amb... Amb l'àbac. Saps? Sí. En aquests moments, l'Institut Euclides ha aconseguit 320 punts. Molt bé, molts punts. I l'Institut de Sant Pol de Mar, grup B, n'ha aconseguit 280. També molts punts, però tranquils, tranquil·les, perquè en tinc molts més. I com ho podem fer? Doncs lletrejant correctament paraules. En quin nivell? Al quart nivell. Es complica una miqueta la cosa perquè amb aquest quart nivell podeu arribar a aconseguir 40 punts per paraula correctament lletrejada, paraules d'un màxim de 12 lletres. Aquí tinc una paraula preparada per a cadascun de vosaltres. Aquí trobareu homòfons, dièresis, guionets, cultismes, formes conjugades, etc. Recordeu, jo us dic la paraula, la defineixo i la torno a dir. Un consell, repetiu la paraula abans de lletrejar-la. Maria, comencem amb tu.
La teva paraula és accelerador. Accelerador. A-C-E-L-A-R... No. Incorrecte. Després de la L hi tenim una E, no pas una A. I tenim una E. Un fort aplaudiment per la Maria, que no suma aquests 40 punts. Berta, la teva paraula és plantejament. Plantejament. Acció de plantejar o plantejar-se. Plantejament. Plantejament. P-L-A-N-T-J. Incorrecte. T'has deixat la E abans de la J. S'ha deixat la E. Un fort aplaudiment per la Berta, que no suma aquests 40 punts. Eduard, preparat? La teva paraula és ultrapassar. Ultrapassar. Anar més enllà. Ultrapassar. Ultrapassar. U-L-T-R-A-P-A-S-S-A-R. Molt bé, 40 punts que suma l'Eduard per l'Institut Euclides de Pineda de Mar. I ara, Claire, tinc 40 punts amb aquesta paraula per tu. És solemnitzar. Solemnitzar. Infinitiu. Celebrar alguna cosa amb solemnitat, amb una seriositat de cosa molt important. Solemnitzar. Solemnitzar. S-O-L-M. Incorrecte. T'has deixat la E abans de la M. S'ha deixat la E. Un fort aplaudiment per la Claire, que no suma 40 punts. Marta, 40 punts són els que tinc per tu si lletreges correctament aquesta paraula, que és insurrectes. Insurrectes. Que s'han insurgit o insurreccionat. Insurrectes. Insurrectes. I-N-S-O-R... Incorrecte. Després de la S hi tenim una U, no pas una O. Efectivament, no sumem. Marta, un aplaudiment per la Marta, que no suma aquests 40 punts. Paula, l'última paraula d'aquest quart nivell. La teva paraula és panxa content. Panxa content. Que no s'amoïna per res. Panxa content. Panxa content. P-A-N-X-A-C-O-N-T-E-N-T. Correcte, 40 punts que suma la Paula per al grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. I encara tinc més proves. L'última prova, abans del 5è nivell, és la de la gran paraula. Arriba una prova nova d'aquesta edició, que és la gran paraula. En aquesta prova participareu els dos equips alhora i haureu de triar un concursant o una concursant. Eduard, interpreto que ets tu per l'equip vermell i Claire, seràs tu per l'equip blau. Cada equip té 9 lletres i 45 segons per complir un objectiu, que és fer la paraula més llarga. Recordeu que aquí se us permeten paraules que evidentment surtin al diccionari, però també augmentatius, derivades, diminutius, formes conjugades, però el que no se us permet són noms propis i, evidentment, no repetir lletres o utilitzar-ne d'altres que no hi siguin a la seqüència. L'equip guanyador rebrà 50 punts i la paraula més llarga rebrà 50 punts i en el cas d'empatar, 25 punts per cada grup, d'acord? Atenció, preparats? 3, 2, 1, gireu la targeta. Jo us vaig dient quina és la seqüència de lletres que ells tenen a la targeta. Són E, M, L, E, B, M, A, O, R. Ells tenen 45 segons per fer la paraula més llarga i sumar punts. 15 segons. A veure, mans amunt, ha sonat el gong, d'acord? Teniu... Claire, assenyala la paraula amb la que vols jugar. Eduard, té una paraula que és... Això mateixa, emblema. Emblema. És correcte, emblema? Molt bé, de moment, un aplaudiment per l'Eduard. Sabeu què passa? Que et dic 25 punts perquè estic mirant la paraula que té la Claire i em sona que és semblant. Claire, ensenya la pissarra. La teva paraula és emblema. És correcte, emblema. Correcte, per tant,
25 punts per als dos equips. A veure, jurat, tinc una molt llarga, no sé si és correcta o no. Pot ser que després de 9 programes sigui capaç d'haver fet memorable? Home, memorable, doncs sí, ens has fet avui un programa memorable. Gràcies. No et donaré cap punt, ja ho saps, perquè se'ls han quedat la Claire i l'Eduard, però memorable era la paraula més llarga que podíem fer amb aquestes 9 lletres. Bé, gràcies. La gent del públic m'aplaudeix a mi, cosa que no entendré mai. Però bé, doncs, si us sembla bé, aquí heu d'aplaudir de veritat, són els concursants que ara faran segurament un nivell 5 memorable. Arriba al nivell 5 del Picalletres. Arriba al Picalletres, al nivell més temut, aquest 5è nivell, on podreu arribar a aconseguir 100 punts per paraula correctament lletrejada. Són paraules d'un mínim de 12 lletres, també teniu 15 segons per lletrejar. Paraules on podeu trobar homòfons, dieres i guionets, cultismes, formes conjugades, etc. Maria, la teva paraula és indescriptible, que no es pot descriure. Indescriptible. Indescriptible. I-N-D-I... Incorrecte. Després de la D hi va una E, no pas una E. Hi va una E. Un fort aplaudiment per a la Maria, que no suma aquests 100 punts. Berta, la teva paraula és plurifamiliar. Plurifamiliar, de més d'una família. Plurifamiliar. Plurifamiliar. P-L-U-R-I-F-A-M-I-L-I-A-R. Correcte, 100 punts que ha sumat la Berta pel grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. I passem a tu, Eduard. La teva paraula és globalitzadora. Globalitzadora, que globalitza, és a dir, que considera les coses a escala mundial. Globalitzadora. Globalitzadora. G-L-O-B-A-L-I-T-Z-A-D-O-R-A. Molt bé, 100 punts que suma l'Eduard. Jo crec, Eduard, que et quedaven, jurat, 1 o 2 segons, oi, abans d'aquests 15? 5, encara ens en quedaven 5, eh? Ah, 5, mira. Com calculo jo el temps. Fantàstic. Claire, ara et toca a tu. La teva paraula és la següent. Sobreestimació. Sobreestimació. Acció de sobreestimar, és a dir, d'estimar una cosa més enllà del seu valor. Sobreestimació. Sobreestimació. S-O-B-R-E-S. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb 2 Es. 2 Es. Un fort aplaudiment per la Claire, que ho ha intentat. No ha sumat aquests 100 punts per al grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. I ara, Marta, la teva paraula, l'última paraula d'aquest nivell 5 per al vostre equip és canaricultura. Canaricultura. Cria de canaris destinada a la venda o a produir noves varietats. Canaricultura. Canaricultura. C-A-N-A-R-I-C-U-L-T-U-R-A. Molt bé, 100 punts. Increïble, Marta. Què ho ha fet en 5 segons? Perfecte. I 100 punts que passen al marcador de l'Institut Euclides. Paula, l'última paraula d'aquest 10è programa és equivalentment. Equivalentment. D'una manera equivalent, amb el mateix valor. Equivalentment. Equivalentment. E-Q-U-I-B-A-L-E-N-T-M-E-N-T. Molt bé, 100 punts que suma la Paula per al grup B de l'Institut de Sant Pol de Mar. I ara arriba el moment decisiu de fer l'últim recompte de punts abans de les semifinals i d'esbrinar quins 4 grups passen a les semifinals, perquè són els 4 grups que encapçalen el nostre Pica Rànquing. Jo estic nerviós, jurat. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Euclides ha aconseguit 585 punts. I l'Institut de Sant Pol de Mar, grup B, n'ha aconseguit 545.
I ara sí, és el moment decisiu. Necessito saber quins 4 grups, quins 4 centres de la comarca del Maresme passen a les semifinals, si us plau, jurat. El picarrànquing final queda de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Laia l'Arquera, grup B, amb 590 punts. En tercera posició, l'Institut d'Argentona, grup B, amb 615 punts. En segona posició, Maristes Valldemia, grup A, amb 620 punts. I en primera posició, l'Institut Maramar, amb 780 punts. Fort aplaudiment per aquest picarrànquing. Per 5 puntets no heu pogut entrar a aquest picarrànquing. Nois, noies, espero que us ho heu passat molt bé, que això de sortir a la tele sempre està bé. Públic, moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver animat. I res, el proper programa, la semifinal. Jo ja, de veritat, ja estic nerviós. Gràcies a la gent de casa que cada setmana, cada programa ens segueix fidelment aquí al Picalletres. Moltes gràcies. Adéu.